pasa Cáspara, se va, robó Farbals, Timoner ha sacado, se va. Danxa, xala de Sergi Domènech. Cala muta, fora perquè finés. I el primer triple que arriba. 2000 any, 2006, 14 punts. Està fent un gran partit. I ara excel·lent acció de Raúl Timoner. I te la va clavant-ho. 51-55 de 4 al Barça Atlètic. Excel·lent acció de Timoner. Guillem Fàbregas, entra Roger, la treu a fora. Bona recuperació de Raúl Timoner, que anotarà amb facilitat. I posarà... que ens ha donat 5 minuts de moment, encara més de bàsquet. Aquí el Joan Avallar. En pista trobem per...